La gent ha eixit a les places de tot l'Estat perquè no se sentia representada pels polítics i no se sentia representada per un sistema que pretén perpetuar el bipartidisme. Per això hem llançat el referèndum Valdoví. El referèndum Valdoví l'únic que vol és que cada persona un vot i que cada vot valga el mateix. No pot ser que el vot d'un valencià valga la meitat que el d'una persona, per exemple, de Burgos o de Sòria, per posar un exemple. Per tant, és important que la gent se senta representada i amb aquest referèndum, que no vol les barreres, que no vol les barreres antidemocràtiques, que vol que entre les minories i que vol canviar el sistema GOM pel sistema JARE, és el sistema perquè el Parlament no sigui un Parlament de blanc i negre, sigui un Parlament on tots els colors de l'arc de Sant Martí entren d'una vegada. La gent cada vegada se sent més lluny dels polítics i és justament perquè n'hi ha molts polítics que són corruptes. Hi ha persones i polítics honrats en tots els partits, però cal que els polítics siguem els primers que donem exemple. No pot ser que en llistes de molts partits vagin persones imputades. Per això nosaltres demanem que cal una regeneració democràtica. Cal que els polítics que hagin sigut condemnats no puguen, o imputats no puguen tornar-se a presentar. Cal que tornin tots els diners que hagin robat. I en definitiva, una llei que no permeta que els polítics puguen fer un mal ús dels vots que els han donat els electors.